Hola a tots i totes, estem en este dimarts sant, dimarts de la Setmana Santa i com no podia ser d'una altra forma, en cada dimarts sempre parlem de bàsquet, així a Telesafor i a Fem Esport en particular. Avui anem a analitzar la segona derrota en la segona fase de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, esta vegada contra l'Ozono Global Jairis per 76-62 en Alcantarilla, una derrota que va tindre com a gran espectador a les càmeres de Telesafor que van estar allí en el Fausto Vicente en Alcantarilla com a autèntics testics de tot el que ocorria en aquell pavelló murcià. Una derrota que, les coses com són, no repercuteix en excés en la classificació, ara li ho contarem, i que continua tenint a l'Units pel Bàsquet Gandia amb totes les opcions possibles per estar en la segona fase. D'això parlem avui així en Telesafor. Comencem. I comencem, com dèiem, amb eixa derrota de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia d'este cap de setmana a domicili front a l'Ozono Global Jairis per 76-62 en Alcantarilla. Fins allí es va desplaçar un equip de Telesafor per a emetre en directe un partit que d'haver-lo guanyat el conjunt gandia haguera certificat de forma matemàtica la presència dels d'Alejandro Mesa en eixa Final Four, en eixa fase d'ascens. A més, com veuen, també va haver un autobús d'aficionats de Gandia que van anar allí per a celebrar o intentar celebrar el que hauria sigut una victòria molt important del conjunt gandia. No va ser així, i és que els murcians, els d'Alcantarilla, les coses com són, van ser superiors en el joc i molt més agressius, molt més contundents en el joc per a donar-los la victòria, com deia, 76-62 en el Fausto Vicent d'Alcantarilla. Un partit on van destacar sobretot dos jugadors. El que té la pilota ara mateixa, Gullit, que va anotar 15 punts i va tindre 17 de valoració. I l'altre jugador important del partit va ser Kion Jamal Sanki, va ser el jugador amb més punts, també 15, i amb més valoració, 24, sobretot per els 13 rebots que va aconseguir el jugador de l'Ozono Global Jairis. Precisament, eixa va ser la gran diferència entre la derrota d'este cap de setmana i la victòria dels gandians front als d'Alcantarilla en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. En aquell moment, quan l'Units pel Bàsquet va guanyar per 23 punts al Ozono Global Jairis, ho va fer precisament perquè va aconseguir parar i apartar completament del xoc tant a Stanky com a Gullit, a Sanki com a Gullit, i per tant, amb aquests dos jugadors fora totalment de la canxa, la victòria era molt més senzilla. D'este partit es trauen diverses valoracions. La primera, bueno, que es podia perdre, classificatòriament es podia perdre, sobretot per grans i importants victòries contra ells mateixa o en el camp de UCAM Múrcia. I dos, que el bàsquet average continua a favor dels gandians, ja que en Gandia es va guanyar per 23 i així es va perdre per 13 punts. Ja que estàvem allí, ja que estàvem en Alcantarilla, ja que estàvem en el pavelló Fausto Vicent, vam aprofitar també per buscar declaracions postpartit. Comencem sentint les del tècnic, les d'Alejandro Mesa. Estem ja amb Alejandro Mesa, l'entrenador de l'Units pel Bàsquet Gandia. Alejandro, en primer lugar, bueno, muy buenas tardes. Derrota 76-62. ¿Cómo has visto el partido, en primer lugar? Bueno, creo que ellos son justos vencedores del partido. En ningún momento creo hemos estado en pocas fases del partido cómodos. Se nos han planteado un partido a nuestro nivel de físico y ellos encima son una plantilla con mucho talento. Nosotros hemos, yo creo que pecado un poco de falta de intensidad en muchos momentos de partido y cuando nos hemos querido coger también nos ha faltado esa chispa. O sea que, bueno, ya lo hemos visto. Al final, derrota yo creo que merecida. La parte positiva, por buscar una parte positiva, es que no se ha perdido el basket average, que bueno, era difícil perderlo también porque era bastante amplio, pero dentro de lo malo, bueno, pues tenemos ese factor. Sí, bueno, yo creo que al final nos hemos desconectado del partido parte en el tercer cuarto cuando hemos fallado 6 tiros libres seguidos que se han convertido en tiros libres de ellos. Eso han hecho que cogieran ventajas de 8 o 9 puntos en las que estaban cómodos. Y al final con la diferencia ha sido así, los últimos 2-22 creo que no se ha movido el marcador, 14 bajo, hemos preferido mantener la posesión, hacer ataques lo más largos posibles para que eso no siguiera subiendo.
Quiero preguntarte, entiendo que respondas lo que consideres, pero quiero preguntarte por el arbitraje. Me ha parecido, llevamos toda la temporada sufriendo, no nosotros, sino en general la competición, un arbitraje bastante, bastante bajo, de nivel bajo, y hoy creo que ha sido la gran muestra de que no están preparados muchos árbitros para estos partidos. Puede ser, a ver, lo llevamos hablando tiempo, pero al final yo creo que nos tenemos que acoplar a lo que quieren los árbitros. Yo creo que ha habido momentos en los que han pitado cosas que no nos creíamos a nuestro favor, y otros momentos en los que ha sido al nuestro. Yo creo que nos ha costado al final acoplarnos al nivel de intensidad que dejaban los árbitros. Han dejado mucho contacto, mucho de manos, y nosotros ahí hemos sido un poco blandos en ese sentido, y nos hemos dejado superar un poco por esa intensidad que ha planteado Jairis. Bueno, aún así, y aún con la derrota, obviamente, feliz cumpleaños. Muchas gracias, Marc. Ya os sentid al propio Alejandro Mesa, el equipo rival, el Ozono Global Jairis, va a saber interpretar molt millor, per una banda, la permissivitat arbitral, i per una altra banda, la intensitat del xoc, per aconseguir una victòria que per a ells, també és de veres, era fonamental. D'haver perdut l'equip murcià, s'hagueren quedat completament sense opcions, o pràcticament sense opcions, de poder estar en eixa fase final, i sols amb una victòria podien somiar amb estar entre els tres equips que lluitaran per l'ascens a la Lliga Le Plata. Per part del conjunt gandià, tot el contrari, una derrota pràcticament el deixa amb les mateixes opcions que tenia abans del partit. Guanyant un encontre dels tres que queden, seran matemàticament equip de fase final, i guanyant dos dels tres que queden, seran segur líders en eixa fase final que esperem, a més, que es dispute en la nostra ciutat, que es dispute en Gandia. També vam aprofitar per parlar amb un dels jugadors que sempre es referència en el Units pel Bàsquet Gandia. Sentim les declaracions de Joan Hernández. Bueno, Joan, partit avui el que hem viscut complicat, no? Sí, bueno, sabíem que era un camp molt, molt difícil, sabíem que ells eixaven la vida, i bueno, jo crec que no hem estat a l'altura de la concentració necessària per a competir fora de casa, tampoc hem tingut l'encert necessari, i bueno, no ha pogut ser esta vegada. Semblava, sobretot, això, tercer quart i l'últim, que no entrava completament res, que era impossible, que llançareu el que llançareu, pràcticament tot es quedava curt o llarg. Sí, era un dia complicat en aquest sentit, a més, opcions fàcils com són els tirs lliures tampoc hem sabut aprofitar-les, i bueno, davant un equip tan veterà, pues això complica molt les opcions. La part positiva, li ho deia Alejandro Mesa, el bàsquet averats, l'heu aconseguit mantenir, cert era que era molt llarg, eren 23 punts, heu quedat al final 14 baix, bueno, per buscar algo positiu tenim aquesta part, no? Sí, bueno, també sabíem que ja ha arribat un moment que la victòria era pràcticament impossible, pues intentar fer atacs més llargs per a que no aconseguirem anotar ells amb més facilitat i bueno, almenys mantenir l'averatge. Mantenim lideratge i ara buscar a Villarreal. Sí, totes les setmanes són dures, són complicades, sabíem que era llarg, que quedàvem molts partits i bueno, simplement s'espera una setmana més de treball i ja per tot és fora de casa. Bueno, pues moltes gràcies, Joan. A vosaltres per vindre. I una de les coses que va quedar clares precisament en este partit va ser la guinda del pastel, podríem dir, d'una temporada nefasta en quant a aquest aspecte, és els arbitratges. En este partit, en Alcantarilla, es va demostrar una vegada més que l'arbitratge de la Lliga EVA d'una competició nacional i d'una competició d'este caràcter tan important és molt inferior a la qualitat que es mereixen equips, en este cas com el Jairis o l'Units pel Bàsquet Gandia o qualsevol altre equip d'esta competició. I és que durant tota la temporada, ja no sols l'Units pel Bàsquet Gandia, sinó qualsevol partit pràcticament d'aquest any, ha demostrat que el nivell de l'arbitratge és molt inferior al que es mereix, per una banda, esta competició, per una altra banda, esta categoria i, evidentment, també, este esport. Un esport que es basa, sobretot, precisament amb l'esportivitat, amb l'educació i amb un saber estar habitual en els pavellons i que amb este arbitratge es demostra que no estan ni moltíssim menys al nivell del que està ocorregant en cadascun dels pavellons on arriben els àrbits. En aquest cas, en concret, van haver diversos moments en els que tots ens van sorprendre el que estaven pitant. Per una banda, sobretot, eixa agressió que va rebre el capità de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia per part de Méndez. Este mateix moment veuen com Méndez li golpeja amb el braç esquerre en la cara d'Alan Clayhan, i ahir bé tenen les imatges del capità de l'Units pel Bàsquet Gandia de l'Aler, Clayhan, com està queixant-se del dolor que té per ixe colp en el nas, i si es fixen també és que està amb el nas xorrant sang. I va haver dos característiques que demostren el mal arbitratge i la mala situació del bàsquet en ixa situació. Per una banda, per esta agressió
agressió, perquè és una agressió pura i dura, com hem pogut veure, sols li piten una tècnica perfectament, miren la sang com li brota del nas del capità de l'Unix pel bàsquet Gandia. Per aquesta agressió pura i dura, els àrbits del partit sols li piten una tècnica, podrien perfectament haver expulsat el jugador, que és el que mereixia pel que acabem de veure en pantalla. Punt 1 i punt 2, es demostra que el jugador del conjunt murcià, Adrián Méndez, té de tot menys educació i s'ha de deixar ben clar, perquè en ningú moment es va preocupar per l'estat de salut del capità, per l'estat de salut d'Alan Kleihan. Ningú li demanava que anara a socórrer al jugador de l'Units pel Bàsquet Gandia, però què menys que arrimar-se al jugador i preguntar-li com estàs. Sols amb això haguera quedat molt millor i s'haguera entès que els àrbitres no entrarem, podríem dir inclús d'ofici, per expulsar al jugador del Ozono Global Jairis, que és realment el que mereixia eixa expulsió. Per tant, amb això, amb esta demostració clara de que l'arbitratge està molt per baix del nivell de la categoria i de l'esport que estem veient cada setmana, seguim i els continuem contant el que va passant cada setmana rere setmana en els partits de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Recordem, esta derrota no empanya la gran temporada que està fent el conjunt Gandia, que està a una victòria de classificar-se matemàticament per a la fase d'ascens i a dos derrotes de fer-ho a més com a líder, i a tres de que tot això a més siga una autèntica festa. Miren com està, com dèiem, eixa taula classificatòria. L'Units pel Bàsquet Gandia està amb 9 victòries i 2 derrotes, una més, amb una victòria més, que el segon classificat, que és el Paterna, o que el tercer classificat, que és el UCA Múrcia, que tenen dos, els dos, tant 8 victòries com 3 derrotes, per 7 victòries i 4 derrotes de Jairis i de Llíria. I així ve l'explicació. Per davant queden 3 partits. A l'Àngels Vision li queden un partit a domicili front a Villarreal, un partit en casa front a Pic en Claret, i l'últim, que és el desplaçament dels d'Alejandro Mesa a Llíria. Com té 2 victòries de avantatge front al quart, a més del bàsquet average, en una victòria, com dèiem, es classificaria matemàticament, i amb 2 seria segur líder. Per tant, guanyant este cap de setmana i guanyant a Piquen en casa, l'Units pel Bàsquet Gandia arribaria a Llíria amb els deures fets completament, amb tot resolt, i seria un partit ja pràcticament intrascendent pel que faci pel que resta de temporada. Este és el plàning que ha preparat Alejandro Mesa, Manu Herrero i tot l'equip esportiu de l'Units pel Bàsquet Gandia per la setmana. Ahir van entrenar, avui també estan fent l'entrenament habitual, es desplaçaran dijous, dijous i divendres en el pavelló municipal de Gandia, i el dissabte es desplaçaran a Villarreal per a jugar a les 6:30 en el pavelló ServiCaixa, en el pavelló CaixaBank de Villarreal. Allí també, per cert, hi haurà un equip de Telesafor, perquè, com hem dit sempre, estem del costat de l'esport, estem del costat del bàsquet i sempre anem a intentar portar els partits a les seues cases. Per tant, este dissabte estarem també en Villarreal per a contar-los. Esperem, com l'Units pel Bàsquet Gandia és ja de forma matemàtica equip de la fase d'ascens. De la resta dels partits d'este cap de setmana entre els equips de la comarca de la Safor, bueno, destaquem sobretot dos partits que són els que s'han disputat entre els primers equips de cada un dels conjunts de la nostra comarca, i això és perquè el Club Bàsquet Oliva, Carnes Oliva, disputava este cap de setmana el seu partit front al Moixent, però l'equip rival ha enviat una carta a la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana alegant que no tenien suficients jugadors per a disputar el partit i, per tant, renunciaven a disputar-lo. Per tant, l'equip dirigit per Òscar Roca ha guanyat per 2-0 i té una victòria més. El que sí que ha jugat el seu partit és el Club Bàsquet Tavernes, que caia derrotat 75-56 front a l'Alcoi, i per tant l'equip d'Honorio Gil es col·loca dècim en la taula classificatòria a l'espera del que passi aquestes properes setmanes. Per cert, este cap de setmana també, com és competició autonòmica, descansaran els equips, i la setmana que ve hi haurà derbi comarcal entre l'Oliva i el Tavernes en el pavelló municipal
principal del poliesportiu de Oliva. El que ja ho té pràcticament tot fet, ja té matemàticament la classificació i l'ascens a categoria preferent i està a punt d'aconseguir ser campió de Lliga, és el Xeraco Bàsquet Club, que este cap de setmana guanyava 44-65 front a l'Enguera, i demà per la vesprada, en el pavelló de Xeraco, es disputarà el partit front a l'Alcoi, que de guanyar-lo, el Xeraco Bàsquet Club serà ja matemàticament campió de la primera zonal i ja podrà començar a pensar en la pròxima temporada en lluitar, per què no, per un nou ascens en categoria preferent. Fins ací el Fem Esport d'avui, amb eixa gran notícia, la de que els confirmem que el proper dissabte tindran en directe a partir de les 6:15 de la vesprada el partit en directe que pot confirmar de forma matemàtica la presència de l'Units pel Bàsquet Gandia en la fase d'ascens. Recorden, dissabte a partir de les 6:15 i des del pavelló allí in situ, des del pavelló municipal de Vila-real, els contarem en directe el partit que enfrontarà a l'Esportiu Bàsquet Vila-real front a l'Units pel Bàsquet Gandia. Partit que, com dic, esperem que aconseguisca la victòria els de Mesa i confirmen matemàticament la seva presència en eixa Final Four, en eixa fase final. Nosaltres ens despedim, demà tornem amb més Fem Esport, així, a Telesafor. Una abraçada.